Mou-te pels quiets amb Nexe Fundació. Bé, per mi dir Nexe és dir casa. És dir casa on durant una dècada de les nostres vides formava part d'un dels punts de referència que ens permetien conviure amb una situació que per nosaltres era nova, que per nosaltres era difícil, com era viure l'evolució del Lluís, el nostre fill. Per tant, Nexe era aquell punt d'ancoratge on veies professionals i altres pares que compartien amb tu aquella situació. Jo ja tinc el calendari. I tu?